Y creo que mejor es pasar la palabra a un caso real, que no os esté contando yo de Amazon lo que creo que es mejor para vosotros, sino un caso real de un vendedor que igual, seguramente que algunos de vosotros, tenía tienda física, dijo, necesito probar el online, y hoy en día pues creo que es una parte muy importante de su negocio y vende en Japón y en muchos otros países. Así que, por favor, os invito Ramón, Alejandra y Ana a subir y contar un poco vuestro caso de hoy. Gracias. Hola, hola. Hola. Sí. Hola. Bueno, bon dia a tothom. Jo sóc l'Anna Pinyol, bueno, treballo a Amazon, l'Alejandra Monllón, que és la meva companya. I bueno, com comentava el Lucas, ens semblava molt interessant poder presentar un cas d'una empresa real que porta venent a Amazon ja fa diversos anys, o sigui, va ser, jo diria, de les primeres empreses que van començar, empreses d'aquí que van començar a vendre al Marketplace d'Espanya. I bueno, aquest és el Ramon Fàbregas. L'avi d'en Ramon va fundar Casa Gaspar, que és una botiga de joguines, 4 anys abans que el Ramon naixés. I el Ramon des de petit sempre va estar bastant en contacte amb aquesta botiga. Bueno, feies els deures allà, inclús passaves molt de temps allà, inclús més que a casa teva, no? Comentaves. Sí, sí. I bueno, i al jubilar-se el seu pare, el Ramon es va fixar com a objectiu seguir endavant amb aquest negoci familiar. I avui compren, bueno, és una tenda de joguines, que no ho volia desvelar, però compren joguines no només la gent de Palau Solità i Plegamans, que és on està la botiga d'en Ramon, sinó nens de tot el món, nens que inclús mai han estat a Catalunya ni a Europa, i bueno, i el Ramon ens ho podrà explicar una mica millor. Llavors, no sé si podries explicar-nos una mica la història de la vostra botiga, com va començar i què veneu actualment. Hola a tothom. Bé, nosaltres, com veieu, som una empresa familiar. Hi ha aquí la fotografia. Som la meva dona i jo. Vull dir, som dos i un bon dia vam decidir, cap a l'any 2010, de fer una pàgina web on posar els productes de la botiga, les joguines, el que jo podia vendre millor, penjar a la web com un catàleg virtual, no? Val. O sigui, la intenció no era de vendre, era més de tenir un catàleg. Val. El vam fer, vam pujar els productes i pues, no venien gaire, no? Perquè el món d'internet pues, costa molt vendre. I un bon dia ens van trucar des d'Amazon i ens van proposar si volien vendre a la seva plataforma. I sí, vam començar a penjar productes a la web d'Amazon i ja fa 6 anys, 7, i a partir d'aquell dia pues, anava la cosa molt bé. I comentaves que era una mica, o sigui, el teu objectiu, pujar al catàleg, a internet, però, o sigui, què és el que us va fer, què és el que us va motivar a començar l'e-commerce? Perquè m'has dit el 2000... El 2010 vam crear la pàgina web de la botiga pròpia. Vale, però tot i així, o sigui, 2010, encara l'e-commerce i tal, Amazon Espanya estava començant, o sigui, què és el que et va motivar o com? Em va motivar perquè, clar, no hi havia moltes vendes a la botiga, vale. Començava la crisi econòmica, i vam pensar que seria una forma de tenir els productes online, que la gent pogués veure els preus i comprar-los. Però, clar, va ser que Amazon ens va trucar a nosaltres. Jo quan em van trucar no sabia que era Amazon. En 2010 no es coneixia, i crec que tothom tampoc coneixia. I vam fer la prova aquesta de, vinga, va, ho penjarem, ho provarem i endavant. O sigui, ells em van trucar en aquella època. Amazon també crec que començava a despuntar i va ser quan es van trucar i vam començar.
I podries explicar una mica com va ser aquell pas, o sigui, segons el que jo sé, encara teniu la tenda física, no? Però com va ser una mica aquell pas de tenir només una tenda física a començar el canal online, si vau tenir algunes dificultats, com... Sí, que al començament, com tot, vam començar a penjar productes i clar, has de comptar també amb el tema enviaments, el tema comissió d'Amazon, que no s'ha explicat, no? Que hi ha una comissió de venda, sí. I clar, al començament vas com de novell i clar, fas un envio, però fas un marge normal i clar, no has comptat la comissió d'Amazon, altres històries, i els començaments sempre són pues, que vas d'orillos, no? Vas començant fins al final que ja domines bé el tema. Clar. O sigui, inicialment doncs, va ser, doncs, mira, ens llancem i després a poc anem veient doncs, com funciona, no? Com... Correcte, va ser el començament que vas allò perdut i experiència, any darrere any ja vas practicant i ja saps com va el tema de tot el món Amazon. Vale. I bueno, l'Anna ha comentat que la teva tenda és de joguines, però quins productes vens online o quins tenen més èxit una mica versus la tenda física o vale. Perquè... Vale. Nosaltres el que és, venem joguines, tot típica Barbie, qualsevol joguina, també venem bicicletes i a l'estiu venem aquest producte inflable. A la piscina de pals, una colxoneta, un animal inflable. La nostra venda. I és semblant els productes que es venen a la botiga que els que es venen online? O hi ha diferències? Hi ha diferències, perquè clar, hi ha productes que tu vens a Amazon que a la botiga no vens. A millor has vengut a Amazon 100 unitats o més i a la botiga no has vengut ni un. O sigui, fa compres ja... No, perdona. O sigui, que realment veus que igual productes que la teva tenda no tenien potencial... comences a vendre'ls online i allí trobes no, un sector petit que pots... No? Clar, que nosaltres, mirant el temps, el segon any ja vam començar a vendre a tots els països on té Amazon. O sigui, venem a Anglaterra, Alemanya, Itàlia, França i Espanya. I també als Estats Units. Unes joguines puntuals que allà no tenen, també fem venda als Estats Units. Però de totes formes, el catàleg que tens a Espanya i altres... plataformes europees sí que és el mateix? O? Sí, sempre quan puges un producte el puges a un país i seguidament el puges a tots els altres països, els 5 d'Amazon. I també, si puc, als Estats Units. Depèn com sigui el producte, de volum, pel tema enviament. Clar, vale. Jo voldria saber una mica com han evolucionat les teves vendes des de que has entrat al món online. Doncs versus el que abans amb la vostra tenda com funcionaven i, o sigui, més a nivell volum i... Mira, nosaltres som una botiga que té 200 metres quadrats, és una botiga grandeta tota la vida, familiar, no paguem lloguer, però resultava que no donava, o sigui, l'any 2010 amb la crisi i la competència que tenim al món de la joguina, que hi ha molta competència, pues la botiga no donava. Sí, és teva, no tens gastos, però no donava. I en canvi, ens trobem encara amb Amazon, les ventes nostres són d'un 90% Amazon i un 10% la botiga. O sigui, la venda online és el que ens ha salvat a nosaltres amb Amazon, en aquest cas. O sigui, la botiga realment la fem servir com de magatzem. Sí que entra algú, sí que vens, però el dia ens ho passem, la meva dona fa les etiquetes d'enviament i jo empaqueto, és el nostre dia a dia. I és curiós, fins que se sap, no? Que vas a les 9, obres, ella etiqueta, i nosaltres, jo faig els paquets. I a la tarda recullen la paqueteria, cada dia. O sigui, cada dia teniu paquets? Cada dia, sí. Una mitjana, no sé, perquè dic, els números anem fent el dia a dia, però, clar, ara ve l'època de Nadal, augmenta bastant, llavors baixa, i llavors ve el tema d'estiu. Però en una època normal podíem treure al dia 8 paquets, en la mitjana, 8 paquets de mitjana. O sigui, si no fos per Amazon, haguéssim hagut de tancar la botiga. Ho teníem segur. Imagino que el Nadal amb les joguines és una època... Sí, tot i que hi ha molta competència. Clar, no és el mateix el 2010, com vaig començar, que ara. Però com que hi ha tanta gent a Europa, tants països on vens...
tu poses un producte i aquell producte potser tu no ets el que vens més barat tu, però quan aquell de dalt l'acaba, llavors vas tu i llavors vens el que tu vols o que tinguis. És la gràcia, diguem, no? No venc el que jo vull, sinó el que puc. Has de buscar aquells productes, com d'Olet o tal, penjar-los, no ho vendràs millor ara, però cap d'uns mesos, quan el de dalt teu, que el té rebentat, s'agoti, el vendràs tu. I és la gràcia d'Amazon. Clar. I els productes els tens en estoc, a la botiga, o també vens productes que una vegada reps la comanda, tu fas una altra comanda? No sé si m'explico. Sí, sí. No, jo sempre solem comprar poques unitats i ho pengem i ho provem. I si es venen, llavors compro més. Vale. Perquè sé el que té Amazon és que tu no vols que cancel·lis una venda. Això és molt sagrat amb el tema amb el món Amazon. Tu aquest producte, si el tens, el poses a la venda, l'has de tenir. Si cancel·les una venda o dues o tres, Amazon ja pots tenir problemes, com és un mal, perquè un client ha comprat i li anules la compra. Sempre intento tenir estoc de tot. O sigui, sí que busquem que l'experiència del client, tot i que... O sigui, acceptem que qualsevol venedor vengui al nostre marketplace, sí que volem doncs, garantir una mica una bona experiència del client i que pues, tot i així veiem que hi ha un cas d'èxit, saps? Que és possible que qualsevol venedor, inclús amb la seva pròpia logística, facin un excel·lent servei. Sí, sí, és una regla fonamental d'Amazon del servei al client. I la gent ja sap que comprar Amazon protegeix molt, molt el client, molt. Per això és la que fan, vull dir, perquè fa una protecció molt, molt elevada en el comprador. Sí, bueno, és assegurar al final que ningú tindrà una mala experiència, perquè el client online que té una mala experiència no torna mai a aquest lloc. Exacte, llavors... jo sé casos que Amazon ha tingut problemes amb el client i Amazon li ha abonat per no tenir problemes. O sigui, vol que el client estigui molt content. M'ha semblat molt interessant això que has comentat de... comprar petites quantitats de producte per provar i després aprendre realment el que es ven i abastir-te d'aquells productes. La logística d'Amazon és un següent pas en tot això? Sí, nosaltres ja l'utilitzem. Passa que en el meu cas em vull assegurar sempre que aquell producte que jo envio amb magatzem d'Amazon jo el tingui més barat. Perquè si no estarà allà en el magatzem un mes o dos o tres allà encallat. Intento sempre que quan jo faig això sigui el producte que aquella nina o aquella joguina que sé que només la tinc jo a aquell preu. Perquè es mogui ràpid, no? O sigui, perquè no es quedi allà i surti ràpidament. Exacte, correcte. O sigui, la teva estratègia seria poc producte, el penjo, veig com reacciona el client, compro el que veig que funciona millor i del que funciona millor i saps que tens un bon preu i que ho seguiràs venent molt, és el que envies a logística. Exacte, quan ja veig que aquell producte té molta sortida i veig que no hi ha competidors, vaig al distribuïdor, intento quedar-me tot el producte a l'estoc, l'emmagatzemo i a la botiga física, que és el que et serveix, i ja l'envio cap a logística d'Amazon. I has utilitzat logística d'Amazon per enviar fora, entenc, també? O... Sí, sí, també. Genial. També. Sobretot de cara al Nadal, no? Que les comandes, el client no vol esperar a que el producte arribi tard. No? Exacte, perquè Amazon garantitza molt l'entrega quan ell fa l'enviament en logística i també pel tema que si el client no ho vol, el retorno també el gestiona Amazon. I clar, com que al Nadal t'augmenta les ventes, et treu molta feina, si fas ventes, cobres el teu benefici de venda, però ho gestiona Amazon i et treu molta feina de fer-ho tu. Clar. I més, perdona, si som dos. Clar, clar, clar. No, sobretot que el que dius, tu que estàs en el sector de les joguines, o sigui, que a Nadal ja a Amazon.es hi ha moltes més comandes, però de totes formes, doncs, a joguines al Nadal deu ser una barbaritat. Aleshores, si pots externalitzar aquella part que és més tediosa, que són preparar les comandes o les devolucions, doncs tot això que guanyes per tu, doncs, jo què sé, aconseguir més estoc d'aquell producte que és top en ventes aquell Nadal o no? Sí, i a més et treu, com hem dit, la feina de la botiga. Tot el que et fa... Si no agafes veu... Merci. Tot el que et fa Amazon de logística és feina que et treu a tu de la botiga de gestionar.
I bueno, has comentat que venies molt també fora d'Espanya. Saps més o menys quin percentatge representen les vendes? Pues, depèn de l'època, però generalment a fora d'Espanya seria un 60%. O sigui, més que... Perdona, ve més a fora, perquè clar, hi ha més països, o sigui, tens Anglaterra, clar. Alemanya, Itàlia i França. Clar, clar. Són més mercats que l'espanyol en si. Clar. I quina seria la comanda més curiosa que has tingut mai? Així de fora d'un client que no sigui d'aquí. N'he tingut bastantes, perquè venem a molts continents, però la més curiosa va ser que un comprador de Tòquio, del Japó, ens va comprar una pilota que venia la figura del Messi. La pilota valia 19 euros i l'enviament 60. I quan va arribar la compra, hòstia, dic enviament 60 euros, diu, on és això? I vaig a Tòquio. O sigui, he de ser un fan del Messi, no? Que va pagar 19,90 per la pilota i 60 per l'enviament. Bueno, realment el client era molt fan del Barça. També la curiositat que hem vengut una espada de bombolles a Malàsia. Sí, coses molt estranyes, però que vens tu, mira. Això l'enviament hauria de ser caríssim. Sí, exacte. Allà ben ajustos, veus? Allò que et deia que l'experiència sí. T'ha de fer... T'ha de servir per el tema, òbviament. Perquè, i a Estats Units has comentat que també venies? Vens a Amazon.com? O... Sí, Amazon.com, que és vale. A part de l'Amazon europeu. És diferent. Perquè hi ha dues plataformes, està la d'Europa, que et permet vendre les cinc webs que hi ha a Europa, i després està Amazon.com. Correcte, sí. Bueno, hi ha la Índia, Xina... Sí. No sé si t'has animat encara amb la Índia. No tinc tant temps ja, però en el cas dels Estats Units també va bé perquè fas Estats Units i Canadà. Es veu que hi ha... Penges tu als Estats Units i tens la possibilitat de vendre a Canadà també. I Mèxic crec que aviat... Sí, Mèxic també. O sigui, és el mateix que a Europa, que són els 5, doncs allà són els 3. Ah, va. De moment això és nou per mi encara. Doncs pues bueno, ja ho exploraràs. Merci. I en la teva opinió, l'experiència, l'adveniment de l'e-commerce ha tingut, ha tingut un impacte positiu, com ha afectat el vostre negoci? Com t'he dit abans, si no fos per Amazon, jo hauria hagut de tancar la botiga. I el 2010... amb la crisi i la forta competència, com he dit abans, va ser com un empalmar, no? Com un miracle o sort, de començar la crisi i vendre a Amazon. Em va salvar, vamos, tot, de que la botiga pròpia, tot el que tu vulguis, que és teva, familiar, però si no dona, no dona. I Amazon va ser el portal de salvament de l'empresa, un negoci familiar. Bueno, tu també allà vas estar molt pioner de llançar-te a l'e-commerce, a internet, o sigui que... Bueno, que sort, no? Que molt bé. Bueno, sí, però sort de fer la pàgina web, que llavors Amazon et va trucar. Ja, aquella època era, Amazon et trucava, era el començament del marketplace. Clar. I, clar, jo... Probablement et van trucar, no estàvem ni a Espanya en aquella època. No, em sembla que estava a Luxemburg, la noia. I parlava espanyol i va dir, vostè vol vendre? Dic, sí, provarem. No em coneixia. Sé que venien llibres a Amèrica, així de refiló, però vamos, va ser una sort que em truqués. Sí, no sé on seria ara treballant, noia, on seria. I podries fer alguna recomanació per aquelles empreses o comerços que potser s'estan plantejant començar a vendre online o per aquelles que no s'han encara atrevit a donar el pas? Què els recomanaries a una persona que vol començar? Jo, que ho provin. No els costarà res. Bueno, sí, una quota de 39 euros que pagues, però et val per tots els marketplaces. Haureu de penjar productes. Hi haurà feina de penjar productes. No vendreu de seguida, però jo crec que a cap de dues setmanes vendreu segur. De fet, la gent del meu poble que ho pregunta, jo els ajudo. Hi ha una que m'ajuda i jo l'ajudo a vendre, perquè si no, la botiga física no s'ha de tancar. Abans sentia aquí gent que deia, oh, no es tancarà. I si la tanques és perquè no dona. Si jo tanco la meva botiga física és perquè no dona. Passa que la faig servir de magatzem, o sigui, té aquesta trampeta, no? Que és teu i guardes el material per llavors vendre a Amazon. Però vamos. Al final és un canal addicional, no? O sigui, inclús, o sigui, tu tens la teva botiga que serveix a la proximitat, no? Com a la població que pot estar al voltant, però potser online et permet arribar doncs
o sigui, obrir el teu mercat a Japó o sí, Malàsia. Sí, sí. Passa que això de Japó és anecdòtic, no? Sí. Però la venda forta és evidentment a Espanya, punts com, que sé, vendries a Múrcia o la Corunya, Madrid, i llavors tens el que és tot d'Europa, aquests països aquí d'Alemanya, o sigui, nous clients i noves oportunitats de venda, que la botiga física no té, és clar.